Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. Seiem en una cadira. Separem l'esquena del respatller. Recolzem els peus a terra i mirem endavant. Deixem les mans recolzades sobre els genolls. Agafem un coixí i el posem entre les cames a l'alçada dels genolls. El pressionem 3 segons i relaxem. Fem 5 repeticions i descansem. Si ho tolerem, podem fer 5 repeticions més. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.